ens trobem a la platja de Llevant, a Barcelona, i estem disputant el Campionat de Catalunya de Velocitat i el Campionat de Catalunya de Llarga Distància, amb un espai urbà i amb molta gent. La disciplina de l'estàndard pàdel, l'avantatge que tenim és que tenim diverses modalitats. I tenim el que és la llarga distància, que consisteix en fer diversos quilòmetres. Després tenim la disciplina que estem fent avui, que és la de velocitat, i que és una disciplina que es fa per mànigues i que és bastant vistosa. I després també tenim les beach race o tècnica, que també és una disciplina més curta i està entremig de les dues, no? I és també molt vistosa perquè la veritat és que es pot veure des de la platja. I llavors fa que la gent vegi moviments, caigudes... és una disciplina bastant engrescadora. És una disciplina molt tècnica perquè conjuga tot el que és una part tècnica de la manera d'entrar al rem, de manera de remar. No es rema amb els braços com la gent pensa, sinó que es rema amb els peus, es rema amb el cos, es rema amb tot el conjunt, és molt de core. I és una disciplina que també el tema de preparació de lo que és el cor, cardiovascular i demás és molt important. O sigui, és una disciplina que combina una mica tot i és un exercici bastant complet. Aquí podem trobar dos vessants. La vessant esportiva, que portem des de l'any 2012 fent un circuit català i que portem, sincerament, 300 i 150 persones participant cada any. I després, sobretot, la vessant lúdico, que podem dir que ens podem trobar qualsevol diumenge a la platja 500 persones dintre de l'aigua fent i practicant stand-up paddle. O sigui, tenim les dues vessants. La part esportiva, que necessitem que creixi més, i la pan lúdica, que aquesta és la que ha explotat.